Hallo! En el vídeo d'avui veurem el verb kaufen i diferents verbs, expressions i substantius en relació amb aquest verb. El verb kaufen, com molts sabreu, significa comprar. Si el volem fer en passat és kaufte und hat gekauft. I una frase d'exemple seria ich kaufe einen Pullover, que significa compro un jersei. També haureu vist que existeix el verb sich kaufen. Aquest sich significa que és reflexiu, igual com en català, i per tant és comprar-se. Per exemple, ich kaufe mir einen neuen Pullover. Compro un jersei nou. Hi ha un altre verb semblant a kaufen que és einkaufen. Einkaufen és separable. Aquest ein se'n va al final, per exemple, quan fem la seva forma en Präteritum, que és kaufte ein oder hat eingekauft, i significa també comprar, però en un sentit de comprar aliments, begudes o productes de primera necessitat. També podem veure que el verb einkaufen és com molt genèric per dir me'n vaig a comprar, me'n vaig a fer la compra, me'n vaig a fer la compra setmanal. No? He fet la compra setmanal. Per exemple, quan diem ich kaufe jeden Dienstag ein. Significa vaig a comprar, vaig al supermercat, a diferents botigues, vaig a fer la compra setmanal el dimarts. Relacionat amb aquests verbs, hi ha dos substantius, que els dos són masculins, i que el plural es fa amb umlaut i amb e. El primer de tots és Kauf. Der Kauf és la compra. Per exemple, quan diem dieses Buch war ein guter Kauf. Aquest llibre va ser una bona compra. I l'altre substantiu, que també és masculí i que es fa el plural amb umlaut i amb e, és Einkauf, que aquí ja és la compra, però aquesta compra setmanal en què comprem productes, begudes i menjar. Per exemple, ich mache meinen Einkauf auf dem Markt. Faig la meva compra al mercat. Si aquests verbs, si els coneixíeu, hi ha un altre verb que segur que coneixereu, que és el contrari de kaufen, que és verkaufen. Verkaufen és untrennbar, no el podem separar. Aquest fer és un prefix que sempre va junt amb l'arrel i significa vendre. Per tant, kaufen, comprar, verkaufen, vendre. I per últim, explicar-vos que hi ha un Nomenverbverbindung, o sigui, una expressió que porta el substantiu Kauf, però que no té res a veure amb tota l'explicació que us he fet fa un moment. In Kauf nehmen significa, és sinònim de acceptieren, significa acceptar alguna cosa, que no hi pots fer res, és així i ho has d'acceptar. Per tant, podem fer servir aquesta frase quan dius ich kann es nur in Kauf nehmen. Significa només ho puc acceptar, no hi puc fer res més. Que vagi molt bé. Ciao, ciao, tschüss!